Bon dia, avui us parlarem des del canal InfoCE, que com ja sabeu és un programa on té l'objectiu d'informar dels temes més rellevants de Catalunya. Avui ens trobem a dia 17 de juny i en primer lloc la nostra companya Marina ens informarà dels temes més rellevants sobre en matèria de convivència de cultures. Veritat, Marina? Sí, Evelyn. Començarem amb un aconteixement molt rellevant que ha passat al poble de Vilabertran amb una càmera que ha aconseguit gravar els fets. Anem a veure com ha sigut Leo Quirós. A la ciutat de Vilabertran ha hagut un succés molt injust. Les càmeres han captat una imatge d'un senyor robant i culpant a una persona mulata. Els policies han culpat a la persona mulata per el seu color de pell i li han fet una pena de mort. El racisme no. Endavant! Arribes a l'escola tota contenta i només en arriba, veus cares molestes. Et comencen a soltar tant si ets gitana com si ets musulmana o mulata. No ens deixen respirar i ens hem d'enfrontar contra aquells racistes que ens volen molestar. Si vols ajudar, aixeca't del sofà i, sobretot, aprèn a respectar. Arribo a casa amb la meva mare, li explico tot i em deixa de cara. És aquell moment en què tot va malament i el primer que penses és que tu no vas per res. Veus lo de fora i no lo de dins i et dones compte que està el teu amic. Això és el racisme, una paraula insuportable que moltes persones sofreixen cara a cara. Ha passat temps que no dic res i ara és el moment de respectar a la gent. Ara el racisme està disminuint gràcies a la gent que ho ha patit. Que maco! Ara tenim una important notícia d'uns nois i noies que han fet història a internet amb la seva magnífica aplicació. La nostra reportera Laia està a Girona on parlarà amb aquests genis. Hola, bon dia a tots i a totes. Avui estem aquí amb la Valentina, la Cecília i l'Iker, tres joves que han revolucionat el món. Hola, bon dia. Bon dia. Hello. Digueu-nos com va començar tot. Doncs va començar tot per un projecte que ens vam fer a l'escola, que era crear una web i en grups de tres. Vam anar a l'Iker, la Cecília i jo. Vam estar rumiant molt i al final se'ns va ocorrir una idea genial. I de què es tracta aquesta app? Es diu MTSD, que vol dir millora la teva vida dormint, i et diu quantes hores has dormit, quantes tindries que dormir, com dormir més bé i alguns consells. L'app està disponible a tots els dispositius. I el millor és que és gratuït, només tens que posar el teu nom i l'edat i a l'aplicació t'ho farà tot. Aquí podeu veure la pantalla d'inici i tot. I si voleu saber més informació, descargueu-vos la. I al principi tenia molta fama aquesta? No, gens. El primer any només van descarregar-ho 8 persones. Però després, el segon any, ja hi havia 20.000 persones. Després es va globalitzar moltíssim, però diguem moltíssim més, moltíssim, que en 2 anys es van descarregar més de 300 milions de persones. Brutal. Ara mateix som grans i tenim més idees pensades per al futur per millorar la vida dels nostres clients i ja ens estem guanyant la vida amb aquesta. Perfecte, doncs seguiu així que segur que fareu un gran bé al món.
Fins la propera. Adéu. Gràcies. Perfecte. I ara el RAC, que és un dels més visualitzats a l'app de YouTube que s'anomena Cultures Globalitzades, que s'ha fet viral entre els joves, que si teniu fills, segurament que ja l'haureu sentit. Anem a visualitzar-lo. Us anem a avorrir. El bullying per color és molt dolent i no respecta a la gent. Són els més cruels i són molt dolents. No tenen empatia, no respecten ni a la seva tia. Adidas i McDonald's, Mango i Burger King, tot això no és d'aquí. És d'un altre país. Camions, cotxes i motos. Saps d'on vindran? Vindran de la Xina o d'un alemany. Els rics estan més rics. Els pobres estan més pobres. Què és això? És la globalització. Però tenim YouTube. Internet i Disney Plus. Un punt fort de la globalització. Aquí farem que sapigueu una miqueta més i sobretot hagueu après. Ara, amb Economia, tenim una devastadora notícia d'una empresa que, com diu la gent, té dos cares. Li diuen així perquè és una empresa frau, que aparentment ven roba, però a la gent que el compra després no li arriba res i no es tornen els diners. I el que venen en realitat és droga. Una empresa d'aquí a Catalunya que suposadament ven roba ha fet un fraud, ja que quan la gent compra la seva roba no li arriba i no els tornen els diners. Això és degut a que realment venen droga. El codi per comprar-la és https://amazones.sp#. Aquesta és una de les mostres de droga que hem trobat. Gràcies als nostres experts, sabem que és cocaïna i que abusen dels treballadors. És cert que diuen que vostè maltracta els treballadors? No, això no és cert. Això no és el que diuen ells? Sí, és cert. Doncs, ens deia que si nosaltres ens marxàvem de l'empresa o dèiem a algú, alguna persona, maltractaria les nostres treballadors. I els faria pagar molts diners. I sabíeu que estàveu venent droga? No ho sabia. És més, ara estem a l'atur. Tranquils, us hem trobat una plaça a l'empresa Som Energia. Ara la senyora Maria està en cadena perpètua per abusar dels seus treballadors i vendre droga il·legalment. Moltes gràcies. Ens han informat d'un rap que estaria bé que tots escoltéssim una vegada. El seu nom és La convivència entre cultures. Tenim diferents cultures en el món i això respectes unes a les altres. No són iguals, això és el que hi ha. I aquest rap acaba de començar. Hi ha cristians, jueus i musulmans, tots enfadats pel respecte que no hi ha. I la mala educació no ens ajuda. Hem de canviar això o el món irà pitjor. Accepta les cultures, elles no tan secret. Si una altra persona no pensa tot com tu, has de respectar la seva decisió. Està molt bé, defensareu la cultura, però vigila no ferir, per les altres preocupes. Nosaltres volem la pau i si tots col·laborem, podem arribar a ser un món content i diferent. Aprenem a viure en pau, no discussions, respecte amb les presons.
Que bonic. Ara tenim una denúncia a una empresa molt famosa, Burger Scam, que segons l'home que ha denunciat no estava d'acord amb la realitat del producte. La nostra reportera, Ona Pinar, està amb l'home que denuncia i amb l'encarregada de l'empresa. Anem a informar-nos amb més detall, Ona. Avui us explicaré un cas que segur que us interessarà. Es tracta de la publicitat enganyosa. Aquest és en Josep, que va denunciar l'empresa Burger Scam per una estafa. I veurem qui diu la veritat, perquè també entrevistarem a moltes més persones. Hola Josep, ens podria explicar per què va denunciar l'empresa? Doncs sí, mira, era un dia normal i corrent, no? Jo anava al meu treball i doncs vaig veure un cartell que posava una hamburguesa amb molt bona pinta. Doncs quan vaig acabar vaig anar a comprar una, no? I em van donar una hamburguesa que no estava bona. Super diferent, no? Sí. Hola noi, em podeu explicar per què heu denunciat aquesta empresa? És clar, jo em vaig demanar 20 nuggets, només em van portar 10 i no estaven cuinats. A mi em va passar el mateix que el senyor Josep. Tenia gana, vaig demanar l'hamburguesa i em va portar aquesta hamburguesa que no s'assembla res a la del cartell. Molt bé, gràcies. Adéu. Adéu. Hola, bon dia. Vostè és la propietària del Burger Scam? Sí, exactament. I quina és la vostra defensa? Aquest senyor s'equivoca, ja que nosaltres donem els productes que demanen. Cada dia comprem més d'un milió d'espècies. I sempre anem bastant ràpid, perquè la gent ho vol ràpid. I el més important, ho ha pogut manipular. Quina decepció. Ara tenim un rap titulat Mai com abans, amb rècord de likes a totes les redes socials. Diners i diners, tot ho hem gastat. Roba i més roba, amb això ens hem abrigat. De la riquesa a la pobresa, damunt avall. Àfrica, Guinea i Senegal. Aquí no es dona ni regal. I ara ens hem adonat de tota la realitat. Ens pensàvem que no seríem pobres. Ens pensàvem que aquí no passaria. Aquí podríem ser llibres, però no l'enganyat ens tenien. Si a l'escola et demanes un color, no et donaran la negra ni el marró. Aquí no ens hem de preocupar. El racisme arriba i se'n va, perquè tots contra ell hem lluitat. Batalles i baralles amunt i avall, perquè el racisme no ens superarà. Ells tots ja se'n va, ho hem aconseguit i ens hem guanyat el pa! Magnífic! Escolta, Marina, tu també vas un rato, eh? És veritat. Però era jove, això ja fa molt de temps. Sí, sí. Bueno, seguim amb les notícies que després no volem que la gent ens denunci. Ara tenim una notícia realment impactant d'una vida sense fills. Però una dona vol tenir 5 fills. També tenim el nostre company, l'Aris, que està al poble de Roses, on s'ha reunit amb la dona que vol tenir fills i amb l'alcaldessa. Anem a parlar amb ells, l'Aris del Foc. Bon dia, senyora alcaldessa. Bon dia. Ens han dit que al seu poble hem de prendre mesures perquè hi ha sobrepoblació, això és veritat? Sí, però tenim alguns problemes amb la gent del poble. Ens pot dir els problemes, si us plau? És clar, hi ha una senyora que vol tenir 5 fills i un senyor que vol emigrar, però si ho fan ens quedarem sense lloc on viure. Gràcies per aquest minut i ara tenim una convidada especial, la Pepa.
Hola! Hola, Pepa. Ens han dit que vostè vol tenir 5 fills. Doncs no s'equivoquen. Però sap que l'alcaldessa aprofita tenir més d'un fill, no? Sí, però és el somni de la meva infància. Però si té els 5 fills, haurà de marxar a la ciutat per agafar millor qualitat de vida per als seus fills. Doncs ja m'hi conformaré amb un fill. Moltes gràcies per dedicar-nos aquests minuts, Pepa. Adeu! I fins aquí la notícia del dia i fins demà! Si volen primícies, mirin les notícies! Escolta, que bé t'ha quedat aquest final, no? Però gràcies, a tu també t'ha quedat molt bé. Moltes gràcies per estar atents i us esperem demà aquí a l'InfoCE. I ja sabeu que qualsevol dubte truqueu-nos al 667 45 95 91 per informar-nos. Moltes gràcies i us esperem aquí a l'InfoCE.